Benvinguts a l'escola Víctor Català. Ens agrada fer el racó del poema. Cada divendres les profes ens donen un full blanc on posa el poema. Després ens donen un full de color i a casa fem el poema, l'escrivim en un paper blanc i posem dibuixos a l'escola. I el gravem a l'escola. Amb la càmera gravem i ho posem a tots els ordinadors a l'escola perquè ho puguin veure. M'agrada quedar-me al menjador perquè el menjar està molt bo. M'agrada quedar-me al menjador perquè es queden molts amics. Estem aquí des de P3. A que som molt guapos. M'agrada educació física perquè la professora Rosa ens ajuda a fer golf, ens fa exercicis divertits. A mi m'agrada l'educació física perquè juguem al tenis. El que més ens agrada és música perquè toquem instruments. Els instruments que toquem són la caixa xinesa, el carilló i coses, la flauta, i la cançó que més m'agrada és la cançó de la Bet. A racons de treball hi ha dues senyoretes i a les taules hi ha 6 nens a cada taula. I són 4. En racons de treball hi ha un racó, que és el mini-arco que es posen els números. I també els dels ordinadors que podem jugar. I també el de retallar lletres, que posem els papers i fem les lletres. I el de pius, que és per fer els personatges que hi ha en una targeta. La nostra activitat preferida és la jornada esportiva, perquè fem grups i passem per diferents activitats. Els nens de sisè som els professors en aquesta activitat. Fem micado gegant, ballem, carreres de patinets, etc. El que més ens agrada de l'escola és l'esportiva. Són activitats relacionades amb el projecte que fem cada any. Els alumnes preparen una activitat i després la fiquen a l'exposició i fan de mestres. A nosaltres ens agrada l'activitat de teatre del menjador, perquè fem moltes coses i ens donen personatges que ens agraden. Per exemple, jo sóc Helena i l'Helena està enamorada d'un cavaller que es diu Demetri. I ara estem fent el teatre d'un somni d'una nit d'estiu. A una setmana de Sant Jordi fem el Cantem. El Cantem és una activitat on cada curs prepara una cançó i un poema i després els diu davant de tots els nens. També fem la cantata 5è, que ens anem a l'Auditori de Barcelona i cantem amb uns altres col·les. A nosaltres el que ens agrada a l'escola és fer esport. Hi ha futbol, balls, patinatge i taekwondo.
Nosaltres dos juguem a l'equip de futbol i estem federats i juguem una lliga contra diferents escoles